La guerra del segle XXI ha deixat de ser de trinxeres per passar a fer-se en part davant de pantalles d'ordinador. Per això, a l'operació de l'OTAN a Menorca, que simula les maniobres de coordinació de l'Aliança Atlàntica davant d'un atac a un país membre, no hi trobem carros de combat, com ha pogut comprovar el ministre de Defensa. L'operació Trident Jaguar 14 servirà perquè el quarter general de Bétera sigui acreditat per dur a terme operacions conjuntes dels exèrcits de terra, mar i aire. Probablemente este es un cuartel general que se está certificando, el primero de los cuarteles generales OTAN que se certifica para una acción conjunta. Me da una extraordinaria satisfacción y además una cierta orgullo a la hora de sentarme el día 5 de junio con mis colegas en OTAN de que somos capaces de hacer esto también. Durant 10 dies, 1.200 soldats de més de 20 països simulen que la base de Sant Isidre forma part d'una illa d'Estònia atacada per un enemic de fora l'OTAN, una operació que acabarà aquest divendres i que de moment no ha registrat cap incident.